Hola, bones, sóc en Diego Silva, sóc el dinamitzador del Telestany, el telecentre de la comarca del Pla de l'Estany. Aquesta funció doncs, m'ha comportat fer tota mena de funcions, com bàsicament tothom, doncs ens toca fer de tot. Aprendre com funcionen els sistemes, com quina gestió tenim i el funcionament bàsic de totes les noves tecnologies. I ara actualment doncs, ja hem passat a la fase d'aprenentatge i ara actualment ja tenim el telecentre funcionant en ple rendiment, tot correcte. Actualment la meva funció ha passat, al principi era una funció de dinamitzador d'estar al telecentre, de portar control dels usuaris, de tota l'atenció al públic que molts de vosaltres esteu fent. I ara actualment estic més a la vessant de portar els projectes, inclouen des del propi funcionament del telecentre fins a tant la formació com la gestió com el control de tots els telecentres i diversos punts TIC que hi ha a la comarca. El telecentre de la comarca del Pla de l'Estany, la majoria de gent que ve doncs, són usuaris, tenim diversos usuaris. Al matí són gent que ve a treballar o enviar correus electrònics principalment, de manera doncs, més o menys assídua, gent que ve doncs, per feina, gent que ve per oci, però sobretot amb un ús més de semiprofessional, podríem dir, més que d'oci. A les tardes sí que, òbviament, doncs, els usuaris que ens venen tenen un caire més d'oci i poden, doncs, més de Messenger i estils d'aquests, que nosaltres també hem d'acollir d'alguna manera doncs, tot l'oci que poden trobar a la xarxa. Jo, bàsicament, la formació que he tingut és una enginyeria tècnica en informàtica de gestió. He estudiat informàtica, que es diu habitualment, i ara el que he hagut d'aprendre, diguéssim, vindrien a ser tots els temes d'administració, de com funciona l'administració, de com funciona doncs, tot el tema de subvencions. Nosaltres tenim la sort de tenir el Viver d'Empreses en el Consell Comarcal, que és el propietari també del telecentre, del Telestany, amb el qual la relació que tenim amb el Viver d'Empreses és molt important. Ja no només en els temes de formació per a empreses que podem organitzar des d'aquí, des del telecentre, sinó ja també la creació de sistemes per al propi Viver d'Empreses i poder tirar endavant el que és tot el tema d'empresa a través del nostre Viver. Nosaltres també tenim el teletreball ubicat directament en el Viver d'Empreses. Una de les coses que sí que sempre, des que vaig començar, i total fa 2 anys hi ha gent que porta molt més temps treballant, és la creació d'un sistema d'un gestió d'usuaris que sigui global per tota la xarxa, de manera que qualsevol usuari que vingui al Pla de l'Estany pugui connectar-se al telecentre sent usuari de la xarxa i se'n pugui anar a Manresa o se'n pugui anar a Barcelona o se'n pugui anar a Sort o se'n pugui anar a qualsevol altre telecentre i tenir els mateixos, òbviament amb les diferències que tinguin cada telecentre, però els mateixos serveis. Una de les coses més agraïdes que m'he trobat de moment amb la feina és el tracte amb els usuaris. El tracte amb els usuaris, molts de vosaltres també ho deveu haver vist, és molt gratificant, sobretot en el moment en el que reps per part d'ells doncs, les seves gràcies, el seu benestar de poder saber que tenen una persona al costat a la qual poden preguntar i els ajudaran i a més els hi solucionarà d'una manera doncs, més ràpida, més lenta, en millor o pitjors condicions, però els hi sabrà solucionar el problema que tenien en noves tecnologies.